Des dels orígens dels temps, amb l'arribada de la primavera, el cel es torna a omplir d'ocells. Molts d'ells han recorregut milers de quilòmetres fins a arribar a casa nostra. Han travessat territoris delimitats per moltes fronteres. Fronteres físiques com els mars, les muntanyes, els deserts o els rius. Al món, però, també hi ha fronteres simbòliques, fronteres que pateixen les persones en moviment. Ho són les traves administratives, la discriminació o el racisme. I algunes persones les pateixen molt més que les altres. Heu pensat mai en quantes fronteres hi ha al món? N'heu creuat alguna per canviar de país? El projecte de commemoració del Dia Mundial de les Persones Refugiades ens ha convidat a fer-nos aquestes preguntes. A l'aula, amb la Comissió Catalana d'Acció pels Refugiats hem preguntat: com es mouen les persones per aquestes fronteres? Com les travessen? Què hi passa? I sobretot, per què no tothom pot creuar-les? Sant Boi? Molt bé! De fet, cada cop hi ha més gent que s'hi veu atrapada. La violència armada, les guerres, l'impacte de l'emergència climàtica, obligant cada any a milions de persones a fugir de casa seva. El 2026, 130 milions. Fugen de la guerra i la persecució, però es troben en fronteres molt perilloses i cada cop més tancades, amb murs, concertines, grups armats. Què hi passa, per exemple, a la frontera de Mèxic amb els Estats Units? I a la de Bulgària amb Turquia. I al Mediterrani? El Can Castells Centre d'Art i la Nin Boots ens proposen explorar aquestes fronteres des d'una altra mirada. La dels ocells que les sobrevolen des dels temps immemorials per fer niu i criar en indrets segurs. Amb la Suimanga hem conegut millor què hi passa a Palestina i amb l'Alció què hi passa al Sàhara Occidental. Amb el quetzal, la cigonya, l'oreneta i el pica-soques hem recorregut territoris d'arreu del món que són molt hostils per milions de persones. Hem après que s'hi viuen situacions d'una crueltat extrema que no escoltem a les notícies, que són fronteres cada cop més perilloses, on es vulneren els drets de les persones i on s'hi viuen condicions infrahumanes. Algunes fronteres, com el Mediterrani, s'han convertit en immenses fosses comunes. Amb aquestes fronteres, el món es fa més insegur per milions de persones. Els ocells ens ensenyen a sobrevolar-les. Els ocells ens ensenyen a sobrevolar-les. Els ocells ens ensenyen a sobrevolar-les. La nostra instal·lació reivindica la llibertat de les aus i amb unes abeuradores nius, les nostres reflexions per un món sense guerres, més lliure i on es garanteixi el dret d'asil.